Doncs Fuerzas y Cuerpos és un projecte que jo vaig iniciar a primer de carrera, quan vaig començar a carrera de fotografia, perquè vaig començar a veure que podia vincular la fotografia amb la investigació, no? I sempre havia sigut molt crítica jo i m'interessava molt com investigar amb aquests terrenys una mica de l'estat i del control. I això, el 2015 vaig descobrir una mica, em vaig donar compte que la Guàrdia Civil era un cos que a Catalunya hi era però no el vèiem, no? Vaig pensar que potser era una cosa generacional meva, llavors vaig començar a preguntar generacions més amunt, no? Mons pares, tiets, família, amics, i vaig veure que no, que era una cosa que totes les generacions compartien, que tothom es pensava que la Guàrdia Civil que ja no hi era, no? A Catalunya, que no existia, que no operava. I llavors vaig començar a investigar, a donar-li moltes voltes i vaig descobrir que realment, tot i salvant les distàncies, però utilitzaven un sistema una mica com el que utilitza la FBI, no? Que és tan operatius quan són invisibles. I aquí és on jo vaig veure que hi havia un filó d'investigació, que hi havia un tema que realment m'interessava a mi, però ja no només a mi, sinó que a nivell de ciutadania, quan ho explicava a amics, familiars, tothom em deia hòstia, no ho sabíem, no? I llavors tothom s'interessava. Llavors vaig començar a investigar més i vaig veure que efectivament, no? Que tots els quartelillos que hi ha a Catalunya encara operatius, hi ha gent treballant-hi a dins i que realment quan surten a la llum, en moments tipus del 1 d'octubre, el Sàssoa, tots aquests casos que han aparegut aquests últims anys, és perquè abans han sigut operatius, no? Abans ens han estat controlant sense que nosaltres en siguéssim conscients. I aleshores m'interessava molt entrar en aquests espais ocults, no? Espais operatius de control, sense que es veiés ningú, també amb aquesta idea de que al final si jo fotografiava un o dos policies no els estava representant a tots, no? Al final ells eren els que estan fent que l'engranatge es mogui i m'interessava més els espais com a espais operatius de control. Llavors són diverses fotografies, el que hi ha aquí al Museu Morera són 12 fotografies del projecte que són d'aquests diversos espais, no? De Travessera de Gràcia, per exemple, de Sant Andreu de la Barca, de l'aeroport, del port, de diversos espais de tot Catalunya que també després em trobava que quan anava més quartelillos acabaven sent tots estèticament igual, no? Vull dir, potser em vaig agafar un tant per cent dels 86 crec que és que estan operatius, però tots es repetia a nivell arquitectònic sobretot. Per mi crec que el que més il·lusió em fa és que estiguin, òbviament que ho hagi adquirit el Pla Nacional, no? Però a mi el fet que estiguin a Lleida és el que em fa més il·lusió. Tinc una connexió molt forta amb Lleida des de fa molts anys, tot i que el meu accent encara sigui de Barcelona, però des de fa 2 anys que ja he vist 100% a l'entorn a la Noguera i per mi és casa a Lleida. Llavors crec que el que més il·lusió em fa és que la primera compra que tinc d'obra important, la primera adquisició d'obra i la primera exposició en museu sigui a casa, no sigui a Lleida, i per mi és el que més il·lusió em fa. I després el fet que s'exposi també perquè quan vaig fer el llibre de Fuerzas y Cuerpos li vaig donar molt d'impuls al llibre, li vaig donar molta força, però no les havia exposat encara, no? I des del 2016, que és quan vaig fer les fotos, fins ara, que no les havia exposat i la veritat que em fa molta il·lusió que hi siguin aquí.